El grup Swing Engine ha omplert a ritme de jazz la plaça del Firal de Santa Coloma de Farners. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Una nit més, la plaça del Firal de Santa Coloma de Farners ha acollit una actuació del cicle estiuenc Dimecres a la Fresca. Els encarregats de fer ballar i moure's als assistents en aquesta tercera nit de concerts han estat el grup de jazz Swing Engine. Swing Engine és un grup de jazz que treballa amb diverses formacions. D'una banda, la formació d'escenari amb un repertori de swing inspirat en clàssics com Duke Ellington, Louis Armstrong, Ella Fitzgerald o Staff Smith. I d'altra banda, la formació de passacarrers, el sextet Dixieland, que imita les formacions de New Orleans dels anys 20. Sobretot ens centrem en l'estil, a l'hora de tocar. Els instruments també ho intentem, no sempre és fàcil, per exemple, aquesta bateria no és dels anys 30, però intentem que soni el màxim de fidel possible i sempre intentem també que el so, en quant a equip i tot això, sigui també el més fidel, sense perdre la qualitat que tenim avui en dia de so, però intentar que soni tot lo natural possible. Swing Engine va néixer amb la voluntat de fer música per ballar i per escoltar, posant èmfasi en la interacció amb el públic i en el so i el llenguatge del swing. Amb les seves cançons han fet vibrar i ballar tots els assistents que han omplert la plaça del Firal. Més que temes propis, fem arranjaments originals. Llavors, sí que, sobretot amb el Nonet, que és on tenim música escrita, diguéssim, allà sí que tant el Joan com jo, que som els arranjadors de la banda, allà sí que fem els nostres propis arranjaments, però sempre jo diria que sempre de temes que ja estan escrits, de clàssics del swing, de Basie, inclús de Frank Sinatra, d'Ella Fitzgerald. Una de les principals voluntats d'aquest cicle musical d'estiu és potenciar l'escena local i dinamitzar també el teixit econòmic del municipi. El proper concert serà dimecres vinent a les 10 de la nit i anirà a càrrec de Coi els Mongrons, un grup de versions de cançons populars, de cançons tradicionals catalanes i temes de taverna. Les actuacions, que es duran a terme cada dimecres, s'allargaran fins al 17 d'agost. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.